La comarca de la Selva, la implantació del porta a porta la vam iniciar el 2017. Aleshores era un sistema minoritari i per tant vam haver de donar molta més informació, la població estava més expectant i va ser una implantació més lenta. Des d'aleshores ara ja són 15 municipis de la comarca que estan implantats i en els últims anys ha sigut la pròpia ciutadania la que ha demanat la implantació del porta a porta, ja sigui perquè els municipis veïns ja el tenien implantat o fins i tot perquè han vist que és un sistema fàcil, pràctic, amb molt bons resultats i amb una molt bona imatge en el municipi al retirar tots els contenidors del carrer. Podem considerar que el grau de satisfacció és un 8, és un grau elevat, sempre hi ha llocs on és més difícil la implantació i el canvi d'hàbits, però en general la població, quan prova el sistema, està molt satisfeta.